un paratge del desert de Wadi Rum, al caliu de la Vall de la Lluna, hi ha un patge enfeinat que recull grapats de sorra. No n'hi ha de millor per convertir-se en pols màgica. I jo, la Patge Llum, he tingut el plaer d'acompanyar-lo. He travessat pobles i ciutats i per fi estic a Granollers. I us vinc a portar llum per encendre el Nadal a la ciutat.